La plaça Corsini acollirà un any més la Fira de l'Oli, que la denominació d'origen protegida Siurana impulsa a Tarragona. En aquest punt es citaran 13 cooperatives del Tarragonès, Baix Camp, Priorat, Ribera d'Ebre i Baix Penedès, que elaboren oli per promoure aquest producte. Igual que a les últimes edicions, es confia mobilitzar uns 30.000 litres d'oli. En el marc de la fira, aquest es comercialitzarà de forma promocional a 48 euros la garrafa de 5 litres, 2 euros més barat que l'any passat, tot i que les previsions de producció d'enguany a la demarcació són dolentes i ben enmarcades per l'impacte de la sequera dels últims 3 anys. En el cas de Catalunya és menys del 50%, i especialment aquesta reducció s'ha donat a les Terres de l'Ebre i aquí al Camp de Tarragona. En conjunt, no, de la DOP, que som 7 comarques, i la reducció és del 22% respecte a l'any passat, però és un 50% respecte a una collita normal. I això ho portem acumulant 3 anys de baixada, no, a conseqüència de la sequera. La fira estrenarà un guany un concurs d'elaboració de llioli entre les activitats previstes. Aquestes inclouen també el concurs El teu pes en oli, que impulsa el mercat i que enguany arriba a la 6a edició. O també el tradicional vermut solidari en benefici del gran recapte del Banc d'Aliments, una activitat que compta amb la col·laboració del Gremi de Pagesos de Sant Llorenç i Sant Isidre. La 24a edició de la Fira de l'Oli a Tarragona celebrarà els dies 29 i 30 de novembre, tant divendres com dissabte, amb horari de matí i de tarda.